Estem a l'abril i aquí comença Girona Temps de Flors. Som a abril i com podeu comprovar hi ha molta peça de ferro que està feta. Quasi tota ha d'estar feta, perquè Girona Temps de Flors no comença ara, sinó que comença a finals de gener. Totes aquestes coses que estan aquí fetes després s'han de portar. I ara les tres últimes setmanes abans de Girona Temps de Flors, la feina és aportar aquestes coses als espais. La nostra brigada de manteniment de via pública de l'àrea de mobilitat, durant el Girona Temps de Flors, el que fa és posar ordre a les càrregues i descàrregues i als circuits dels autobusos. En primer lloc, el que fa és senyalitzar les reserves d'espais pels muntatges de Temps de Flors i, a més, portatanques pels mateixos muntatges. I llavors, per altra banda, col·loca senyals per les parades dels autobusos i senyalitza els itineraris dels autobusos dels visitants fins al pavelló de Fontejau. Nosaltres som la brigada de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Girona i estem a 2 dies ja de la inauguració de Girona Temps de Flors i com podeu veure tenim les brigades aquí que van de fer aquest muntatge de les escales de la catedral, un dels punts més emblemàtics de l'exposició. Els jardiners podríem dir que són una mica el moci d'aquesta exposició perquè són el que dona, el que aguanta les flors, són els que pels seus coneixements en muntatge, en flor, en color, acaben d'ajudar a tots aquests participants a acabar de fer els seus muntatges. Girona Temps de Flors és una de les manifestacions més obertes i més significatives de la ciutat de Girona, que té tota una vessant amagada que no es veu, que és la preparació i el desmuntatge de tots els projectes que hi ha. Amb això té un paper molt important les brigades, totes les brigades en general, no només de jardineria, sinó de paleteria, lampisteria, i aquí es veu el resultat que ha donat això. El meu profund agraïment a tot el personal de l'Ajuntament que ha estat treballant en aquest projecte de Girona de Temps de Flors, especialment a brigades i administratius que des de fa mesos han estat treballant amb molt d'entusiasme per la ciutat.